DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, soc Manel López i un dia més estic aquí per parlar de música, de DJs, i avui, com és un dia molt especial, perquè avui fem 100 programes, o almenys 100 participacions al programa diari de Santi Roig. I no hi ha ningú millor al món, o almenys per mi, per poder celebrar aquesta data o aquest programa com el mestre Mike Latinas. Mike, bona nit. Bona nit a tothom. Hola, Manel. Com sempre, amb molta alegria, amb molta energia, molta positivitat. La primera cosa és donar-vos les gràcies a tots els que ens heu estat seguint, aquests 99 programes anteriors o col·laboracions anteriors, que teniu molta paciència amb nosaltres. Gràcies, la paciència al Santi, la paciència a Lleida Televisió, la paciència a tots els que ens seguiu després a través de YouTube. I durant aquests 99 anteriors, com acabo de dir, hem parlat de molts temes, Manel? Moltíssims. Moltíssims. Ha donat per molt. Per exemple, recordo quan vam parlar de Spotify, tinc aquí una mica un llistat parcial, vam parlar de Spotify, vam parlar de Discogs també, vam parlar en un programa que escoltem la música en 3D, els humans. També vam estar explicant què és la música exactament per nosaltres. I també vam donar una sèrie de consells en un altre programa sobre com escoltar correctament la música per gaudir-la al màxim. I a més, totes aquestes participacions i programes que hem parlat, de totes aquestes històries, tot això tu t'has informat molt meticulosament de com s'havia de sentir la música i per què, per quines raons, tant tècnicament... Encara que ho fem amb tu, amb aquest cachondeo, amb aquest jajají que ens caracteritza i amb aquest bon rotllo, penseu que darrere hi ha un treball de documentació i un treball de preparació, tant en el meu cas amb els temes, com el cas del Manel amb els videoclips, amb totes les informacions que té, com el cas de J.M. Sánchez. Tots els que col·laboren en el programa és gent que prepara les coses, es documenta i no parlem perquè sí, sinó ens inventem les coses que expliquem, no? Excepte quan donem opinions. Però en general, quan són dades, sabem del que estem parlant. És a dir, ens documentem i ens informem bé. També vam parlar de CDs, vam parlar en un altre programa sobre auriculars, un altre sobre samplers digitals, un altre sobre micròfons, un altre sobre el mesclador del DJ, un altre sobre cables. També vam parlar de caixes de ritmes, vam parlar de sintetitzadors, vam parlar de vinils, d'equalitzadors, de casets... O sigui, vam parlar també un altre programa sobre Shakira, te'n recordes del programa de Shakira? Vam parlar de Shakira perquè, a més, va ser el moment aquell que es va sortir aquell tema que deien que estava plagiat de diverses cançons, entre elles una de New Order. Sí, senyor, efectivament. Hem explicat moltes curiositats musicals, també. Primer van començar, la primera etapa va ser bastant tècnica, després vam anar evolucionant en aquest espai de DJs de Lleida amb el Manel López, vam anar evolucionant i després hem entrat al camp més musical, més sociològic, més al camp més d'anècdotes i curiositats del món de la música. Vam estar parlant també dels errors de les lletres de les cançons de Mecano, te'n recordes? Molt. A mi em van enviar privats amics, hòstia, que guapo, que em vaig divertir amb aquest tros. Sempre dintre el respecte. I moltes vegades t'he tallat com ara. Sí? Moltes vegades. Perquè jo de vegades també m'agrada dir la meva, i no és que ara vulgui dir la meva, sinó perquè ara també una de les coses que volia dir és que avui tenim més convidats al programa. Sí. Més... Sí. Avui tenim ara em talles tu, va. No, gent que ens felicita pels 100 programes. Com, per exemple, qui tenim, Manel? Mira, per exemple, podem connectar ara amb un company teu que va ser el que després va fer també un munt de megamixes mega famosos, que primer l'escoltem i després ens parles una mica d'ell, a veure què et sembla. Suposo que et refereixes a Toni Peret. Com esteu, DJs de Lleida? Doncs jo molt content perquè això de fer 100 programes no és cap broma. Són 100 programes.
I un programa porta molta feina, i si multipliques aquesta molta feina que porta un programa per 100, imagina't el que pot arribar a ser fer 100 programes dedicats als DJs de Lleida. DJs de Lleida que s'han unit i tenen un mitjà de comunicació mitjançant el qual donen a conèixer i es promocionen les seves coses. Felicitats, DJs de Lleida, són 100 programes. I això no té preu. I això s'ha de celebrar. I ho celebrem avui. Vinga. Toni Peret, efectivament, El un dels grans... punt del Toni, sobretot, disculpa, però el punt del Toni, del cachondeillo, Sí. jo no sé si té a veure molt el que ens agrada la música, que tots tenim una mica el punt aquest, no ho sé, però vamos, el cachondeillo que té sempre. I a més, tinc que dir, abans de preguntar-te i que ens expliquis alguna coseta, tinc que dir que ha col·laborat amb el nostre programa moltes vegades i ha participat enviant-nos vídeos i col·laboracions. Ens ha portat a artistes que han vingut a actuar a Eivissa, com W, diversos artistes. I, bueno, vull que em diguis, escolta'm, el Toni Peret, tu que l'has conegut a l'època forta dels megamixes, és un gran geni també, no? El Toni Peret és un dels grans genis del món de la música, del món de la comunicació a Espanya i més enllà, perquè no únicament és una de les persones que van fer el relleu a la sèrie Max Mix, quan jo vaig marxar a Max Music, sinó que també és un gran locutor de ràdio, és un gran presentador, és artista en tota l'extensió de la paraula, no? I a més és bon amic i és una persona a la que només puc fer que dir bones paraules. I el fet que has tingut la deferència d'enviar-nos aquest vídeo, amb aquesta felicitació, que jo sé que és sincera, que ho diu amb sinceritat, no és postureo, perquè de veritat ho sent així, ell se n'alegra que dintre del món de la comunicació hi hagi gent com nosaltres, els que està parlant de música, parlant de DJs. I de fet, escolta'm, jo et volia dir una coseta, que hi ha molta gent, que hi ha molts seguidors, tu saps millor que ningú, dels megamixes i aquestes coses. Hi ha les dues bandes, com aquell que diu, aquestes del Mike Platinas, i les de... Ja rius perquè ja saps de què va la pel·lícula aquesta, de que hi ha gent que es pensa que hi ha una mica com de batalla o de quin va ser el millor megamix. Mal rollito. De mal rollito, com si el Toni Peret no tingués bon rotllo amb el Mike perquè el Mike primer va fer el Max Mix 1, el Max Mix 2. Al contrari, en realitat sempre han tingut un excel·lent feeling i, de fet, per exemple, els dos són membres actius a EDIP, per exemple, no? I, a més, doncs, tenim un molt bon feeling. De fet, ens hem fet favors mutus en moltes ocasions. Vull dir que amb el Toni és una persona amb la que tinc una excel·lent relació. Tu també la tens, no? I és que amb el Toni no et pots emprenyar mai, perquè amb el Toni Peret és impossible emprenyar-se, al contrari. A més, has de tenir bon rotllo amb ell obligatòriament. Jo tinc la sort que sobretot aquests últims anys, he compartit sopars i dinars amb vosaltres, amb els dos, i vamos, o sigui, a mi això m'ha donat la sensació de que sou amics de tota la vida. I tant, i tant. Al marge de lo professional, la relació és com un amic que tinc aquí a Lleida. És aquesta la meva impressió. Absolutament, tenim molt bon feeling, però per un motiu molt simple, jo sempre ho he dit. Amb la persona o persones que han passat pel mateix que jo, per les mateixes baralles tècniques i creatives, d'estar cents d'hores menjant-te el coco allà, preocupat per fer un megamix, per pensar efectes, per pensar a veure com mesclo això, què m'invento aquí en aquesta cançó. Una persona que ha passat pels mateixes dificultats treballant per les que he passat jo, no puc tenir res més que afinitat i comprensió. No puc tenir una altra cosa que no sigui aquesta, m'entens? Ara, pel que va de guapo i vol posar el nom sense treballar, o pel que simplement et dona l'ordre i et diu s'ha de fer això, i tu ets el que es fa el curro. Home, doncs el nivell d'afinitat que puc tenir pot ser fins a un cert punt. Bueno, tot això... M'explico, fins a un punt. Però la persona que fa la mateixa feina que jo i ha passat per les mateixes dificultats que jo, sí o sí he de tenir
un bon feeling i una empatia, no?, per aquella persona, sigui Peret, sigui Castell, sigui Tejada, etc, no? Sí, I en tots en general, no? Tinc una pregunta. Digue'm. Te podria fer 1000 preguntes i mira que tenim 100 programes i encara tinc preguntes que no t'he fet, Encara tens preguntes? Clar, A veure, clar. dispara. Escolta, és que ara igual estic confós o igual no recordo ara, però alguna vegada heu fet un megamix Toni Peret i Mike Platinas? No l'hem fet, no s'ha donat l'ocasió. El que sí que hem fet és el Max Mix 30 aniversari, Sí, això sí. que jo vaig fer el volum 1 i ell va fer el volum 2 i van sortir al mateix temps. I els dos, tant el volum 1 meu com el volum 2 de Toni Peret, els dos van ser número 1 a Amazon.es en vendes. Això sí. Que, per cert, des d'aquí ho vull dir, no trobo el vinil. Jo no el trobo. Vaig arribar tard. O sigui, quan el vaig voler comprar, ja no hi quedaven, perquè suposo que hi havia còpies limitades i tal. Sí, de fet es va vendre ràpid durant poc temps. Sí, aquesta és la veritat, sí. Però vaja, no descartis que es reediti algun dia en un futur, Podria ser. Jo sé que Blanco i Negro no ho descarta, això ho vaig estar parlant fa pocs dies. Però és una possibilitat que ens la plantegem. Qui sap. Qui més tenim que ens vol felicitar els 100 programes? Doncs tenim un company teu. Avui estem una mica improvisant. Un altre. Sí. Bueno, què et sembla si ara parlem amb el Julio Posadas? Home! Amb el Julio Posadas! I tant! Que després comentem una mica del Julio. Venga, va. Mando un saludo a todos los seguidores de DJs de Lleida y en especial a Manel López por cumplir 100 programas, que sean 200, 500, 1000, muchísimos, en beneficio de todos, porque lo que hace este gran programa es manteneros informados de todas las novedades, de cosas muy interesantes relacionadas con la música electrónica y sobre todo apoyando a los DJs de Lleida. Un saludo a todos. Nos vemos. Grans paraules, Julio Posadas, i gran persona i gran professional. El fundador principal d'Edip i professional de llarguíssim recorregut. Gràcies, Julio, por tus palabras. Un altre que sé perfectament que ho diu de veritat, perquè així ho sent. I tens raó, que donem veu a la música electrònica. És cert, és totalment cert. I et diré una cosa, Manel, i us dic una cosa a tots. Caldrien més iniciatives com aquesta, no únicament a Lleida o Catalunya, sinó a nivell nacional. Estem d'acord o no? I a més, jo tinc que dir del Julio que jo moltes vegades m'he preguntat i comentat amb els companys la currada que s'està fotent i s'ha fotut durant molt temps, sobretot aquests últims anys, però no per produir, que ha produït no sé quants vinils, quants CDs, no sols això, sinó en qüestió de donar suport als companys. I a vegades, de vegades, la gent ha pensat equivocadament que ho feia per, no sé, per alguna història que no és així, perquè ell simplement ho ha fet de tot cor i per ajudar els companys. No ha fet per res més. I jo, que he parlat amb ell en privat i que he seguit una mica tota aquesta trajectòria última, sé que porta molts anys, tinc que dir que és això. Ell ho fa simplement per amor a l'art i perquè li agrada la seva feina. I és així. És així i t'ho puc certificar perquè el conec bé com a persona. Per tant, és exactament el que tu acabes de dir. Per tant, Julio, moltíssimes gràcies. Sabem que ho dius de cor, que ho dius de veritat. I esperem, doncs, això, continuar endavant, doncs, parlant de música, parlant de DJs, parlant d'electrònica i culturitzant una miqueta, millorant una miqueta la nostra culturilla musical i tecnològica i del món dels DJs i tot això amb bon humor, com fem sempre. Qui més tenim? Doncs mira, tenim també un altre DJ que ara mateix jo diria que està molt de moda perquè està recorrent tot el món i de vegades veus que dijous o divendres està a Uruguai i als 2 dies està a Alemanya i l'altre està aquí a Salou, m'entens? Exacte. I és Carlos Willington. T'ho anava a dir. Segur que és Carlos Willington, segur. Perdona, però sí que és veritat que ho hauries de dir tu, perquè amb aquestes dades... No, que és igual. Que ho pot dir qualsevol dels dos, però que quan ho deies, dic,
ha de ser Carlos Willington, sí o sí. I te dic, bueno, després comentem. Mira, l'escoltem i després comentem. Hola a todos, soy Carlos Willington y quiero mandar un fuerte abrazo a Manel en estos 100 programas que demuestran que ahí hay un buen trabajo, mucha constancia y mucho amor por lo que se hace. Creo que lo tuyo es de vocación y es un tesoro poder disfrutar del tiempo haciendo lo que te gusta, lo que amas, y estás en un buen camino. El simple hecho de realizar lo que a ti te gusta y darle satisfacciones a la gente ya es todo un éxito, es un tesoro que tienes, así que disfrútalo y a seguir para adelante. No queda otra, hay que seguir para adelante. Fuerte abrazo, amigo. Grans paraules, Carlos. És veritat. Jo opino exactament igual que tu. El Manel ho fa per vocació, és cert, i penso que té molt encara per aportar de tot el que ja ha fet durant la seva trajectòria professional. O sigui, Manel López Mamomo els que ens dediquem a això, al tema de DJ, del món de la música i tal, jo tinc la sensació de que encara em queda per fer moltes coses. Molt. És que això o ho fas per vocació o millor dedica't a vendre sabates. De bon rotllo, Jo sé de diversos companys que de vegades la seva família diu, però a veure, quan, com tu, que t'ho van dir al seu moment, quan et dedicaràs a una cosa sèria? Quan et buscaràs una feina de veritat? La gran frase, sí o no? Molt bé. Doncs Carlos Willington es dedica a la música i té una feina de veritat, com tu has dit. És un molt bon exemple, ell. Tu també, jo també. Però us heu fixat en un detall? No en aquest vídeo en concret, però els vídeos que veieu per internet del Carlos Willington, que per cert, felicitats, perquè és un crac, és un supercrac de la música, s'ha de dir. Podríeu ser germans. Tu t'hi has fixat en que tens una retirada, que Carlos Willington i Manel López podrien ser germans? Us heu fixat que tenen un to? Tenen un... No és la primera vegada. Jo crec que tinc una cara molt familiar, perquè hi ha diverses persones que em diuen que m'assemblo. Tu tens cara de Carlos Willington i el Carlos Willington té cara de Manel López Mamó. Deixa't d'històries. A mi no m'enganyeu. Sou germans, hermanos por parte de cuñados soy, o algo así. I te dic, una de les coses millors per mi, i perquè ens agrada a tu, a mi i a molts DJs, sobretot de la vella escola, saps quina és? Per què ens agrada i per què ens cau superbé i per la música. Per l'actitud, per el rotllo, per la música que punxa, perquè la punxa en vinil, perquè no hi ha trampa, per molts motius. Ens cau bé per molts motius. És la típica feina de DJ que nosaltres pensem que hauria de ser, que és tècnicament... Sí, és un DJ tal com era un DJ als anys 80. Clar. Tècnicament, amb selecció adequada de música, de saber portar la pista, té una sèrie de característiques que els que portem tota la vida ens agrada. És un excel·lent DJ de la vella escola. Exacte. Que, curiosament, ara sorprèn. Tu veus el vídeo, que guai, a mi molta gent m'ho ha dit, té molt seguiment a xarxes. A qui més tenim avui per... Mira, tenim un altre company que també col·labora amb Aedip. És un dels millors youtubers i DJ del món. Home. Aquí ja no ho dic jo, aquí ho diràs tu. Segur que et refereixes a Sergei Rez. Segur. Mamomo y todos los DJs de Lleida, os quiero felicitar por esos 100 programas, ojalá otros 100, no, otros 1000 más, y que yo los vea. Propicios 100. Quin crac el Sergei Rez. Realment és tot un personatge, a part que és molt maco com a persona, i cau fantàsticament com a persona, com a professional és un supercrac. Quanta gent ha après trucos i trampes i cosetes de com fer aquest efecte, com fer aquell altre efecte, aquestes coses que ell explica, la gent que ella entrevista, tota superinteressant, la quantitat enorme de vídeos, que no sé si són ja 1000 vídeos, no sé quants en té molts vídeos pujats a xarxes, és un treballador incansable, talentós, i no puc fer res més que aplaudir-lo. És el DJ... És que
A mi també me sorprèn, jo també podria dir moltes coses, sobretot, mira, quan vaig comentar amb ell l'altre dia, dic, escolta, que fem 100 programes i tal, tu tranquil que jo gravo, i a més, jo sé que va molt enfenyat, moltíssim, i me va dir, tu tranquil, i clar, jo recordo que van passar 2 o 3 dies, no sabia res, i un dia pel matí, a primera hora, jo no sé si eren les 8 del matí, m'arriba el vídeo, me diu, aquí el tens, te l'havia de fer i tal, super preocupat, super correcte, i ja dic, és una persona que punxa cada setmana, que prepara un munt de vídeos amb tutorials. Té una escola de DJs, dona classes també. Sí, va fins aquí, però és un treballador incansable, com dic, altament talentós i seguit per cents de milers de persones. Exacte. De fet, és el DJ youtuber de més èxit a nivell mundial en espanyol. Per tant, què ens queden no res, ens queden uns minuts. Jo m'agradaria comentar una mica el tema de que comencem una nova, com aquell que diu, una nova tanda de 100 programes de moment. Sí, tenim temes preparats per un futur molt guapos, però amb una condició. Que em deixis tornar a sortir com avui en pijama. Mike, si algun altre dia em deixes tornar a sortir en pijama, jo m'apunto a 100 mira, programes. jo crec que ja t'ho he dit alguna vegada. Va haver un restaurant a Londres que em va dir, el metre, quan vam seure, t'ho dic perquè t'ho diré jo a tu, quan vam seure allà, com se deia la sala, que és una sala que és una mica reconeguda, però és igual, ens va dir, què fem nosaltres? Ens posem aquí, allà, i ens va dir, podeu fer el que vulgueu. I un va dir, ens podem pujar a la taula? El que vulgueu, feu el que vulgueu. I jo et dic a tu, Mike, fes el que vulguis. Home, intenta que sigui una cosa correcta. No es vinguis un dia... M'entens? Serà correcte, això seguríssim. Escolta'm, poder que brindéssim, no?, per tancar els 100 programes? Sí, i tant. Anem a brindar o què? Sí. Tu tens la copa de cava preparada, com jo? Jo tinc la copa, mira. Ah, sí? Doncs va, però amb una condició també. Com que jo no bec alcohol, espera't un moment, haurem d'obrir l'ampolla d'aigua en gas. Ostres. Segur que és aigua en gas? És aigua amb gas, brindarem amb aigua, però amb gas, que aquí encara hi ha nivell. Jo et dic una cosa, Mike. Aigua amb gas, amb bombolletes, perquè ningú digui que no hi ha bombolletes, mira, perquè veieu que sí que realment hi ha bombolletes. Molt bé. Mike, jo tinc també una sorpresa per tu amb això del cava. Ah, sí? I és que ahir per la nit vaig beure molt cava. Què dius ara? Sí, vaig beure molt cava. Mira, vam fer un aniversari i la cosa es va desmadrar una mica i avui... I ara què toca, doncs? No ho sé, brindar. També se pot brindar sense cava. També es pot brindar. Vinga, va. Xin, clinch per 100 programes més. Manel, una abraçada. Exacte. I a tots els que ens esteu veient a Lleida Televisió, i a tots els que ens veureu a YouTube també, una abraçada ben gran a tots per 100 programes més. Perdona, Mike, ens falta un convidat. Ens falta un convidat. Sí? Qui falta? Sí, perquè a més és el convidat que sempre és a l'última part del programa. Sí, i és el J.M. Sánchez. Clar, i tant. A veure què diu. És que avui el programa és bastant improvisat i bueno, anem a sentir. A veure. Hola amics, avui estem de celebració. I què estem celebrant? Estem celebrant el 100è programa d'emissió. Primer de tot, voldria saludar a tot el conjunt de companys DJs. Segona, voldria felicitar al Santi Roig, al Mike Platinas i, com no, al Manel López per la seva dedicació setmana darrere setmana dins d'aquest espai musical. I tercera, agrair de tot cor a tota la resta del públic per seguir-nos divendres darrere divendres. A tots vosaltres, doncs, moltes gràcies. Gràcies, JM. Et tornem a salutació i esperem que segueixis dintre DJs de Lleida cada divendres, com a mínim 100 programes més. I a tots vosaltres també. Salutacions a tots, una abraçada i xin-xin. Mike, toma, molt bé. Escolta, toma ja, amb aigua amb gas, perquè diguin que no faig país. Escolta, Mike, una petició teva.
alguna cançó que t'agradaria acabar, que no sigui la que hem acabat més d'una vegada. Una cançó que I m'agradi que després no es talli YouTube, perquè de vegades ens talla YouTube algunes cançons que al programa en directe es veu i se sent, però després al YouTube ens ho tallen. Clar. Va, Just an Illusion, Imagination. Ostres, Mike, és que me fas parlar. Ho sento, però em fas parlar. Jo quan era molt jovenet, hi havia dos grups o artistes que eren els que més m'agradaven. Un era l'Stevie Wonder, jo parlo de amb 10 anys o així, i l'altre era Imagination. Home! Que bonic, que bé que sona, que gran cançó, i com m'agrada que hagis composicions de Jolly Swain, i tant, sí, home, sí, i tant que sí. Que, per cert, encara continua cantant als escenaris. Sí. Imagination, Just an Illusion. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.